Aquest sentit, veureu que el festival, seguint la seva tradició, presentarà dues estrenes mundials, dues estrenes absolutes. Presentarà dues estrenes a Espanya, a l'Estat, i tres d'elles són noves produccions. Això és el que fa d'un festival que sigui realment creatiu, innovador i que faci una aportació al futur. Entrant en el terreny de la mímica, inaugurarem el 13 de juliol amb el Requiem de Verdi i el dedicarem a la memòria de Salvador Soler. Ho farem de la mà del Gran Teatre del Liceu i sota la direcció de Josep Pons, el director titular de la casa, amb un repartiment excepcional que encapçala Ana Maria Vespro, una de les sopranes més importants del moment, Luciana Lentino, Giuseppe Filianotti, aprofito per dir que Fabio Sartori finalment no pot estar parlada i serà, en tinc una sort, que Giuseppe Filianotti hagi acceptat cantar el nostre Requiem i Miquel. Una d'elles és la visita dels Ballets de Monte Carlo, que torna a parlada, en aquest cas, amb la reinterpretació que Jean-Christophe Maillot fa del Llac dels Cignes. El Llac estarà el 26 i 27 de juliol i serà un dels moments àlgids del festival. Aquí és on Peralada doncs, demostra la seva caixa escènica i tot el treball que pot oferir i us ho recomano molt vivament. Les emocions de Mallot donaran pas gairebé ja com a moment del festival el 16 d'agost a una gala de grans estrelles del Bolshoi, el Malinsky, l'Eichmann i el Mikhailovsky que portarà els millors ballarins del moment a Peralada i amb un convidat, amb un guest especial, que és Àngel Corella, que serà l'únic rus en aquesta gala. Sabeu que Corella té uns estrets vincles amb nosaltres, aquest any com que hi fos, i els amants de la dansa, els quals estem aquí, és una nit doncs, per disfrutar d'allò més. La presenta de Peralada presenta els noms que fan de Peralada un festival fresc, més lúdiques, les nits més energètiques i que el nostre públic ve a gaudir d'artistes que normalment actuen a grans palaus d'esports doncs, en un espai més íntim. Estem parlant doncs, de Jimmy Kuru, que farà la seva única actuació a Catalunya i que els que vam estar fa dos anys no recordeu tot per la d'Andeus, visquent-ho molt lluny. Miguel Bosé, que és un dels grans clàssics del festival, Alejandro Sanz, un clàssic de Peralada fins a la casa per Patricia, que torna després d'uns anys, Gloria Gaynor, i la nit clàssica, que diu el senyor Suquer de locomotora, que és un clàssic nacional, aquesta vegada per Andrea Montes. La Girona cultural al món, que jo diria que és, no sé si l'única, però la principal manera en què Girona pot anar al món, presentant-se com a ciutat cultural, en aquest propòsit és molt útil i molt positiu aquesta vinculació a la qualitat, diguem-ho així, deliciosa, excepcional de Peralada. Jo crec que fins i tot aquesta vinculació també és recíproca, no? Aquest interès de vincular-se a marques, projectes, expressions d'èxit social i cultural, aquest aprenentiment és recíproc. El Girona és un veritable orgull i honor que vingueu a presentar-nos la programació d'aquí. Ens en sentim part. Volem que Girona també formi part de Peralada, que Peralada formi part de Girona. Us rebem, com sempre, com jo he fet l'any passat, amb els braços oberts. Aquest any crec que hem estat capaços de fer una bona proposta a la ciutat i, en fi, desitjo que vingui molta gent. Aquest estiu una vegada més anem a Peralada. I la ciutat de Girona doncs, es farà per un